La primera vegada que obriu JASP trobareu una pantalla semblant a aquesta. En aquesta pantalla, tal com podem veure, encara no hi podem fer res, però abans de començar potser és interessant poder instal·lar alguns elements. Per exemple, si venim aquí dalt, a la dreta trobarem un símbol més, en el qual podem instal·lar un mòdul de fiabilitat que ens permetrà fer alguns anàlisis dels repte 2 o bé la consola d'R, que com veurem també ens pot ser útil per fer alguns càlculs bàsics. D'altra banda, jo recomano que a preferències i resultats configureu el nombre de decimals a 2 punts. D'aquesta manera ja tindreu els resultats en el nombre de decimals que us demanarem en els reptes. A partir d'aquí tindríem la configuració bàsica de JASP ja preparada. Us presentaré una mica l'estructura de les dades que teniu en els recursos. En primer lloc, trobareu un arxiu README amb unes instruccions bàsiques del que us estic explicant ara. També veureu que hi ha un arxiu Excel que en realitat no haureu d'utilitzar, però us pot ajudar a veure l'estructura bàsica que tenen les dades. Hi ha un diccionari o glossari amb l'estructura amb la que treballarem i també les referències en les quals es basen les dades del mòdul anàlisi psicomètric amb JASP. En aquest sentit, entrarem amb les dades que són en TXT, és a dir, la situació que vosaltres trobareu quan aneu a utilitzar les dades és que obrireu un TXT. Si us fixeu, en obrir-lo, les dades són indesxifrables. És a dir, no és fàcilment interpretable i cal poder-ho obrir correctament. En aquest cas, l'objectiu que tindrem és que una vegada ja obert el TXT, per primer cop el transformarem en aquest punt JASP perquè cada vegada que obriu les dades no hagueu de començar de nou. Com farem això? Per començar, no li donarem a noves dades, perquè nosaltres ja tenim dades. Volem obrir dades noves i li donarem a obrir, i ho buscarem al nostre ordinador. Una vegada ho tenim obert i veiem que s'ha sincronitzat, ens fixarem en que més o menys té la mateixa estructura que tenim a l'Excel. Una de les primeres coses que farem, tal com veureu al mòdul, és transformar totes les variables al tipus escala, ja que això ens permetrà treballar amb les anàlisis que hem de fer. Això no caldrà fer-ho cada vegada, ja que si nosaltres, una vegada hem fet això, li donem a guardar, podrem trobar-ho directament al nostre ordinador i no haver-ho de tornar a fer cada vegada que fem les anàlisis. La principal avantatge que té el fet de guardar-ho en JASP és que si directament obrim l'arxiu, tot i que ens donarà un error, perquè quan vam desenvolupar aquest arxiu treballàvem amb una altra versió de JASP, tindrem totes aquelles anàlisis que ja hem fet i, per exemple, el canvi de les escales no l'haurem de fer cada vegada que obrim el programa o que volem utilitzar les nostres dades. Això és el que fa que tinguem sempre disponibles les nostres dades, els nostres resultats, sense haver de tornar a començar. És a dir, tot és traçable.